Continuamos con la sesión dando la bienvenida a don Andrés Boix Palop, profesor de Derecho Administrativo de la Universidad de Valencia, y uniéndonos a las palabras de antes de los portavoces que han intervenido en el turno anterior, pues queremos unirnos al dolor de toda Valencia por la dana que han sufrido, y que tendremos un minuto de silencio al inicio del pleno por las víctimas en esta gran tragedia que nos ha asolado. Le damos las gracias al señor Boix por su presencia, le agradecemos mucho su disponibilidad a estar en esta comisión y agradecemos de antemano pues la documentación que nos ha facilitado anteriormente, que nos ha permitido ponernos un poco en situación. Muchísimas gracias. Suya es la palabra. Gracias. Doncs, moltíssimes gràcies. Jo, molt ràpidament, i sense fer-ho molt melodramàtic, sí que voldria, aprofitant les paraules de la presidenta, donar les gràcies per haver estat convocat al Congrés i comentar-los fins a quin punt és un honor que el Congrés dels Diputats d'Espanya li demani a un que pugui aportar idees que potser siguin d'utilitat. I més en una situació com la que estem vivint al País Valencià, en la que, com sabeu tots, d'alguna manera estem veient com d'important és que les administracions funcionen, que les coses es facin bé i que cadascú fem la nostra feina amb la vocació d'ajudar, no d'ajudar i no de fer simplement de vegades postureo i les fotos, sinó cadascú la seva feina ajudar. Això jo estic molt orgullós d'estar així i de poder tractar d'ajudar-vos, com estic convençut que vosaltres, quan esteu així, ho feu amb tota la voluntat de fer les coses bé. Aleshores, des d'aquesta perspectiva de dir què puc explicar jo o contar jo que puga ser mínimament útil als diputats d'Espanya que tenen les competències legislatives en matèria d'habitatge, a més, quan recentment tenim la llei 12/2023 que ja ha suposat una certa revolució, un cert canvi en matèria de legislació bàsica estatal en matèria d'habitatge. I vaig a tractar de donar una sèrie d'idees concretes, de coses que pense que encara es podrien millorar, que encara són mancances del nostre ordenament jurídic. Explicaré mínimament per què, tractaré d'argumentar per què crec que podrien ser bones idees i després les podem discutir. La idea és que tracten de ser d'utilitat. Començaré amb una primera idea en la qual m'estendré una miqueta, que crec que és important i que crec que en els últims anys des d'aquesta cambra legislativa de vegades no ha estat ben dimensionada, i és l'enteniment del repartiment de competències en matèria d'habitatge entre l'Estat i les comunitats autònomes. Quin hauria de ser el paper de l'Estat en un sistema com el que tenim nosaltres de distribució territorial del poder, que no és l'únic país on això existeix, sinó que hi ha molts d'altres països, arreu Europa i arreu el món, on se produeix també aquesta divisió de competències. El que sabem en tots aquests països, i si funcionen així normalment és perquè hi ha una sèrie d'eficiències que estan comprovades, és que és de veres que de vegades hi ha algunes normes bàsiques que bàsicament la funció que tenen no és substituir en el seu exercici de les competències que, per exemple, a Espanya tots els estatuts d'autonomia són considerades com exclusives en matèria d'habitatge, sinó afavorir aquesta acció a partir de l'establiment d'una sèrie de marcs de mínims que afavoreixen que després aquests ens, per exemple, a Alemanya els diferents estats, als Estats Units els diferents estats, fins i tot en alguns països les autoritats locals, i així a Espanya haurien de ser les comunitats autònomes, puguen desenvolupar les seues polítiques d'habitatge dins el que és el marc d'autodeterminació que els seus electors democràticament han triat. Jo crec sincerament que així en aquesta cambra hi ha hagut alguns excessos en la vocació de regular coses i de regular-les bé que, per exemple, darrerament el Tribunal Constitucional ha considerat efectivament que hi havia alguns elements de la llei 12/2023 que envaïen les comunitats autònomes. Ara bé, des d'esta perspectiva de fer el que es puga fer, sí que està clar, sobretot a partir de la sentència del Tribunal Constitucional 37/2022, que és la sentència que, si recordeu, va anul·lar parts de la llei catalana, o pràcticament tota, 11/2020, de contenció de rendes, sí que està clar que més enllà de la consideració que cadascú puga tindre sobre quin seria el model ideal d'estat autonòmic i de repartiment de competències, jo tinc la meua i segur que així tots tenim la nostra, el que és important és que el Tribunal Constitucional ha acceptat
l'ampliació paulatina de les competències bàsiques de l'Estat i, sobretot, ha entès que hi ha algunes situacions en les que les comunitats autònomes, encara ser competentes exclusives en matèria d'habitatge, no podran legislar si no tenen prèviament aquest marc estatal. Aleshores, és essencial, a partir d'aquesta jurisprudència del Tribunal Constitucional, ens agrade o no, i mentre es mantinga, és essencial que hi hagi aquest marc competencial. Per exemple, és el que ha passat en matèria de limitació de rendes, on a partir d'ara se pot legislar. És una jurisprudència constitucional, a més, que ve d'abans, hi ha una sèrie de sentències, un reguitzell de sentències des de l'any 2015, per exemple, respecte a la llei valenciana, la sentència 80-2018, que també va entendre que la Comunitat Valenciana hi havia coses que no podia fer sense cobertura estatal. Diguem-ne que fa falta una cobertura estatal. Què podria fer-se respecte a aquesta cobertura estatal? Respecte de la legislació en matèria de limitació de rendes, que ha estat molt polèmica darrerament, vaig a dir molt poca cosa, perquè crec que l'habilitació que tenim a la llei estatal vigent és suficient. Simplement, 5 apunts molt breus, quasi telegràfics. El primer de tot és que la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans considera absolutament sòlida, normal, possible i no contrària al conveni que hi hagi limitacions de rendes, per això existeixen no només a Espanya sinó a d'altres països, però sí que marca alguns límits. El límit bàsicament és que si tu tens la combinació de, per exemple, un sistema civil en el que els arrendaments són sense termini i combinat amb un sistema que no permet l'actualització de les rendes, si les dues coses combinades fan que la renda acabi estant molt per sota del preu de mercat dels nous preus de lloguer, aleshores ahir sí que se considera contrari al conveni, però ja dic que és marginal. La segona qüestió que voldria comentar és que a Espanya hi ha una tradició de limitació del lloguer. Això no és nou estrictament de la llei de 2023, sinó que, com sabeu, des de la Guerra Civil i la Segona Guerra Mundial, a Espanya havia estat molt tradicional la limitació del preu o dels increments del preu, més bé, i que el Tribunal Constitucional espanyol això també va considerar que era constitucional, de manera que no estem en una situació que siga particularment polèmica. També sabem, tercer element, que a Europa això és absolutament normal, hi ha molts països que ho fan Alemanya, ho fa Àustria, ho fa Suïssa, ho fa França, hi ha molts països que ho fan, fins i tot alguns barris de Londres. Hi ha molta discussió sobre els incentius econòmics que això genera, si són correctes o incorrectes. Per exemple, hi ha un informe recent del Banc d'Espanya analitzant els efectes dels diferents tipus, les diferents tipologies dels límits als preus dels lloguers, que diu que, encara que a curt termini pot haver efectes econòmics positius de contenció dels preus dels lloguers, després genera incentius que poden ser no del tot adequats perquè resol el problema a curt termini, però genera incentius per a que hi hagi habitatges que se'n vagin del mercat del lloguer si no és tan rendible i se'n vagin a altres mercats, o, per exemple, hi ha incentius per a que hi hagi menys renovació o menys oferta de qualitat, i també hi ha alguns estudis que diuen que això produeix una certa segmentació en l'oferta de lloguer que pot perjudicar a les persones i les classes més desafavorides. El que passa és que aquests estudis, si bé és cert que són molt habituals no només a Espanya sinó a la resta d'Europa, també als Estats Units, on el control dels lloguers també és habitual, diguem-ne que són una mica contradictoris amb el fet de la pervivència d'aquests controls i fins i tot en els últims anys, no només a Espanya sinó arreu d'Europa, la seva reintroducció i l'increment. Hi ha un element, crec que és important en aquest sentit, i és que la pròpia teoria econòmica mostra una certa incoherència, una certa inconsistència en la crítica, perquè se fonamenta molt en la idea d'oferta i demanda i com els incentius depenen molt de que si un preu puja i tendencialment puja i pot pujar, això fa que immediatament hi hagi més oferta d'eixe bé o d'eixe servei que perquè guanyaràs més diners acabes anant allí a oferir eixe bé i aleshores el mercat s'autoequilibra. I això és veritat, és el que diu la teoria econòmica, però clar, per a que això es produïsca s'ha de poder incrementar l'oferta del bé. I el mercat de l'habitatge, sobretot en mercats tensionats, en mercats urbans, en zones urbanes cèntriques on hi ha molta necessitat d'habitatge, és un mercat per definició molt rígid i on no es produeix o no es produeix immediatament aquest aflux de nous immobles. De manera que el que diu la teoria econòmica de que quan tens un problema d'alça de preus, el propi mercat ho resol naturalment incrementant l'oferta, en aquest cas no es pot fer. Raó per la qual la teoria econòmica, en el fons, diguem-ne que avalaria aquests controls del lloguer i aquesta possibilitat de fer aquests controls per a resoldre a curt termini aquests problemes que
la flux d'oferta no pot resoldre a mitjà ni llarg termini. De manera que, cinquena idea al respecte, i amb això acabe, la proposta de regulació que es podria fer al respecte no és tant respecte del preu del lloguer en si mateixa i els controls que estan a la llei 12-2023, les possibilitats de que les comunitats autònomes es posen en marxa, que de moment només Catalunya ha demostrat interès en fer-ho, ja veurem com va, ja podrem estudiar els efectes. De moment hi ha alguns estudis a Catalunya que diuen que els efectes a curt termini estan sent efectivament el que ha passat en l'entorn comparat, positius a efectes de rebaixar i contindre el preu, i veurem a mitjà i llarg termini si això provoca altres problemes. Però la meva proposta seria que la legislació bàsica probablement s'hauria d'utilitzar, o l'acció estatal, no tant per a modificar molt això, que ja habilita les comunitats autònomes a actuar, i cadascuna ho farà o no, segons considere políticament, de moment ja dic només una, sinó per a dir, si el problema només es pot resoldre a curt termini amb aquestes mesures, què fem a mitjan i llarg termini? Doncs a mitjan i llarg termini hem d'aconseguir incrementar l'oferta. Què pot fer-se des de la legislació bàsica estatal i des de l'actuació de les administracions públiques incentivada per la legislació bàsica estatal per ajudar a que s'incremente l'oferta? Així estem parlant d'urbanisme, de polítiques d'habitatge i del patrimoni públic del sòl, que de nou són competències autonòmiques i competències exclusives a tots els estatuts d'autonomia. De manera que jo diria que des de la perspectiva estatal la clau és posar diners. I des de la perspectiva legislativa estatal, facilitar que l'Estat puga posar diners. Perquè el que s'ha de fer per resoldre la crisi habitacional, ja no a curt termini, sinó a mitjan i llarg termini, és incrementar l'oferta d'habitatge. I preferiblement, perquè tenim dades comparades d'arreu d'Europa de com això beneficia molt en les baixades de preus tant del lloguer com de l'habitatge, incrementar l'habitatge públic. Incrementar tant el parc públic d'habitatge per habitatge social o habitatge de persones que han de veure satisfet el seu dret a l'habitatge, que recordem que a la Constitució espanyola, encara que està definit com un principi de la política econòmica i social, té ja consideració de dret fonamental, perquè la Constitució espanyola s'ha d'interpretar a la llum dels tractats europeus en matèria de drets humans, i la jurisprudència europea ja considera que això és un dret fonamental als tractats. Aleshores, aquest dret, que és un dret que ha d'estar vehiculat per la legislació tant l'estatal, que tracta de fer-ho amb uns límits, com sobretot les autonòmiques, requereix que hi hagi patrimoni públic del sòl, que hi hagi habitatge públic, que hi hagi parc públic, però que hi hagi polítiques públiques per part de les comunitats autònomes, que són les competents, per a incrementar l'oferta d'habitatge. I això depèn del planejament urbanístic i de les competències autonòmiques en matèria urbanística. Per això costa molts diners. I diners, les comunitats autònomes en tenen poc, ja sabem el problema de finançament autonòmic, i l'Estat té una miqueta més. Aleshores, què diria jo que hauria de fer l'Estat? L'Estat hauria d'utilitzar fons finalistes en matèria d'habitatge per a donar-los a les comunitats autònomes, per a partir d'ahir bastir parc públic i parc públic que es puga dedicar tant a habitatge social com lloguer públic, perquè sabem que té uns efectes molt positius, ho sabem en els països de l'entorn comparat. Es pot fer això? Sí. Es pot introduir una previsió en alguna llei que avale això d'una forma més clara per a que no hi hagi problemes de seguretat jurídica, dient que l'Estat té la possibilitat de manera finalista, donar diners a les comunitats autònomes a canvi de que l'Estat, que també ha de fer política, determine les condicions en què hauran de ser gastats aquests diners, quin tipus de parc, a quin tipus de parc s'han de dedicar. Sí, perquè una cosa és la finançació autonòmica, en la qual les comunitats autònomes poden fer les coses que consideren segons els seus criteris polítics, i una altra cosa és la capacitat d'indirizzo, de direcció, d'orientació que té l'Estat a partir dels seus fons quan determina ajudes d'aquest estil. Se poden fer més coses, també. Per exemple, com els diners per a fer habitatge es necessiten a curt termini, es necessiten ja per a fer aquest parc públic, i els efectes positius es dilaten molt en el temps, perquè una vegada ho tens fet, desplegues el temps, necessites finançament ara i necessites capital ara. Això se pot aconseguir mitjançant deute, però ja sabeu que hi ha tota una legislació en matèria de deute públic, techo de gasto, etc., que condiciona molt l'activitat de les comunitats autònomes al respecte. Es podria tractar d'introduir algun tipus de mesura en aquesta matèria dient que aquests tipus de despeses computaren com a inversió? Doncs probablement jo crec que seria possible fer-ho. Es podria habilitar expressament a un institut com l'Institut de Crèdit Oficial, l'ICO, per a donar préstecs privilegiats, com són els préstecs que dona l'ICO, perquè té encara que sigui una entitat financera, té uns objectius públics, a administracions públiques
per a fer aquestes obres que tenen un retorn social, però també econòmic garantit, de manera que són molt segures i aleshores no tenen problemes? Doncs probablement sí. No hi ha cap problema en que ho faci l'ICO. De fet, darrerament l'ICO s'està posant les piles i està fent una tasca molt bona en aquest sentit, però jo crec que si hi haguera una espenta legal o fins i tot un mandat legal a que es consideren aquestes coses, estaria bé perquè se farien més, es donaria la pista i a més totes les administracions públiques, locals, autonòmiques, sabrien, ostres, que tinc ahir a l'ICO per a que en un moment donat, si necessite finançament a curt termini respecte d'una inversió que serà clarament rendible econòmicament a mitjan i llarg termini, doncs ahí la té. I última idea sobre coses que se poden fer des de la legislació bàsica estatal. També molt ràpid i molt sintèticament. Ja sabeu que un altre dels problemes que se sol esmentar és el de el lloguer turístic o el lloguer que es diu col·laboratiu a les ciutats. Jo crec que ahí està clar a dia d'avui que estem parlant no de l'AU, sinó que la pròpia reforma que es va fer l'any, crec que 94, va dir que això era competència de les comunitats autònomes perquè era una activitat econòmica, però sí que em pense que així hi ha algunes coses que es poden fer. Per què? Perquè les comunitats autònomes que han establert mesures restrictives, comunitats autònomes i ajuntaments, moltes vegades s'estan enfrontant al problema d'anul·lacions per part dels tribunals que en part prenen com a base de les anul·lacions d'aquestes mesures restrictives. Jo crec que és bo que la competència sigui autonòmica, jo crec que és bo que fins i tot les comunitats autònomes donen possibilitat als ens locals de diversificar el que fan, perquè hi ha localitats molt distintes dins una comunitat autònoma, amb problemes molt diferents. No és el mateix en matèria de lloguer turístic, per exemple, d'on vinc jo, que és la ciutat de València, que una localitat a l'interior del País Valencià, on a lo millor no hi ha un problema d'habitatge i fins i tot està molt bé incentivar que vinguin turistes. Aleshores està bé que hi hagi molta flexibilitat i està bé que tinguin també les comunitats autònomes flexibilitat per a legislar. Però moltes vegades s'està utilitzant la llei de garantia d'unitat del mercat, que és una llei bàsica estatal, per a partir dels criteris de necessitat i adequació en la regulació de les activitats econòmiques que aquesta llei diu que s'han de complir per garantir la unitat de mercat. Per cert, jo no sé la unitat de mercat en matèria d'habitatge on està, perquè els habitatges per definició no es poden moure d'una part del territori a una altra, de manera que són problemes essencialment locals. Per això la Constitució espanyola permet que siguin competència exclusiva de les comunitats autònomes i per això en la resta de països on hi ha distribució territorial del poder aquesta és una competència normalment territorialitzada, perquè és totalment raonable, perquè els habitatges no es mouen d'un lloc a un altre i perquè les problemàtiques poden ser molt diferents de vegades. Aleshores, està bé deixar-hi aquest marge i estaria bé tractar d'introduir a la llei de garantia d'unitat de mercat la recent jurisprudència europea del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Hi ha dues sentències molt importants, una es diu Cali Apartaments, que és sobre la ciutat de París, i una és la sentència Pingendine, que és una localitat dels Països Baixos, que han permès que, encara que existeixen aquestes idees de necessitat, d'adequació i proporcionalitat respecte a les regulacions en matèria d'activitat econòmica que puguen establir limitacions, s'ha entès que en aquestes dues sentències que a nivell europeu es considera raonable, proporcional i necessari establir limitacions per a garantir l'accés a l'habitatge de la població, per a garantir la preservació de determinats barris o parts de les ciutats que tenen molta pressió de gentrificació de determinats fenòmens i que en aquests casos estan legitimats des d'una perspectiva del dret europeu aquestes afeccions. Jo crec que estaria bé introduir alguna matisació a aquesta llei de garantia d'unitat del mercat per a que els nostres tribunals, que estan anul·lant coses que al dret europeu estan considerades acceptades, quede clar que això se pot fer. I crec que això li donaria aire a les comunitats autònomes i a algunes localitats per a poder adequar més a les seues necessitats i la voluntat de la seva població la regulació per a garantir millor l'accés. Tot això respecte del que es pot fer des de la legislació bàsica estatal. I per acabar, tres cosetes sobre el que se pot fer més enllà de la legislació bàsica estatal, que jo crec que aquesta cambra també té competències. La primera és referida a la fiscalitat. Jo crec que en matèria d'habitatge tenim una sèrie de problemes que podria ser d'ajuda canvis en matèria de fiscalitat. Per exemple, en matèria del famós recàrrec a l'IBI, a mi me pareix que si estem parlant d'un 150% més de recàrrec per a persones que tenen 4 o més habitatges i que els tenen buits de forma no justificada des de fa més de 2 anys, crec que fins i tot hi havia una previsió de que això no podia afectar a més del 0,01% dels propietaris d'habitatge a Espanya. Estem parlant d'una mesura que és com si no existira. Crec que, sincerament, l'utilització d'un recàrrec a l'IBI podria ser més generosa, més ambiciosa i, a més de l'utilització del recàrrec per a obligar al compliment de la funció social de l'habitatge que està a la Constitució, estaria molt bé considerar també ampliar la possibilitat de recàrrec als ajuntaments simplement des d'una pura perspectiva d'hisendes locals, que, com sabeu, també tenen un llindar establert màxim.
A més, el famós 21% de l'IVA per a l'habitatge d'ús turístic, em pareix tan evident que això hauria d'estar així, que no entenc com és possible que encara no estiga. Vull dir, estem parlant d'una activitat econòmica, i una activitat econòmica que hi ha molts incentius perquè és molt barata i aleshores la rendibilitat és salvatge, i si tu no vols convertir l'economia en un monocultiu o un quasi monocultiu, quan tu tens una activitat que és salvatgement rendible, però vols que no vagi tot el capital ahí, sinó que se dedique capital també a altres activitats, o en aquest cas que es dedique immoble també a altres activitats, has de tractar d'eliminar rendibilitat a aquesta activitat. Aleshores no s'entén per què tenen un tractament fiscal privilegiat. No té cap sentit. I una última idea sobre fiscalitat. Jo no tinc molt clar, hi ha estudis que ho diuen, si tenim ben ajustada la fiscalitat per a empreses que es dediquen al negoci del lloguer o la promoció immobiliària vinculada al lloguer, perquè hi ha molts estudis que diuen que en la pràctica paguen molt menys del que es paga per IRPF, per rendiments del treball, i no té cap sentit que siga així. No més, sinó molt menys. Aleshores, jo crec que des de fiscalitat aquesta cambra podria fer coses xules i coses que ajudaren. I sobre unitat de mercat, competència i regulació econòmica, i ja dic que això seran ja les últimes idees. Sabeu que és absolutament constitucional i admissible per al dret europeu posar restriccions, que eixes sí que les ha de fer el legislador estatal, diferencials a les empreses, a les persones jurídiques, que a les persones físiques. Per exemple, als Països Baixos hi ha una legislació ara que li posa moltes restriccions a les persones jurídiques quan es tracta de ser llogataires i dedicar-se a aquest negoci immobiliari. Això no està criticat des d'una perspectiva de dret europeu, de fet ningú ha qüestionat que capi dins el dret europeu, de manera que és possible. També a Espanya el Tribunal Constitucional ha validat les restriccions diferencials respecte de grans tenedors, que normalment són empreses. De manera que crec que sí que se podria avançar en la idea, això és legislació que ha de ser estatal, perquè és civil, d'establir limitacions respecte a la capacitat de llogar pisos i de dedicar-se a aquest negoci, a aquest àmbit d'activitat, quan estem parlant de persones jurídiques que, per exemple, ho fan en zones molt tensionades. Per què? Perquè els estudis econòmics demostren que les persones jurídiques per se no és una cosa dolenta que es dediquen a aquests mercats. De fet, pot ser fins i tot positiu. Hi ha qui diu que són molts professionals, que es poden guanyar en eficiències, que es millora el servei, però sí que tenim comprovat, i de fet ho estem veient tant en els conflictes que s'estan produint a Alemanya, sobretot a ciutats com Berlín, on hi ha un parc de lloguer molt ampli per l'evolució de Berlín, ja sabeu, la caiguda del mur de Berlín, van passar molts habitatges públics al mercat i els compraren molts fons d'inversió, moltes empreses, i això hi ha molt parc d'habitatge en mans de fons d'inversió o empreses que es dediquen a això, i és un percentatge molt gran del parc, fins i tot un 90% en alguns barris de Berlín. Aleshores, això genera una concentració que, per exemple, per vies de mercat en Estats Units s'està produint en algunes zones de nous desenvolupaments, sobretot en els estats del sud, on s'està mudant molta població, que hi ha grans immobiliaris que fan grans promocions de construcció d'habitatges i després, en compte de vendre-les, ells es queden com a llogataires i a partir d'ahir, si hi ha dinàmiques de concentració, poca competència en aquests mercats, s'acaba produint molt abusos als consumidors, increment de preus i en compte d'haver ineficiències, el que ja acaba havent són abusos. De fet, hi ha una investigació en aquests moments en curs de la FTC, de la Federal Trade Commission, contra aquestes empreses i aquestes pràctiques i també per pràctiques col·lusives a l'hora de fixar preus i pujar preus. Què sabem aleshores? Que per se no és un problema que hi hagi persones jurídiques fent això, sobretot si tenen una fiscalitat adequada. A mi, que no tinguin la fiscalitat adequada, sí que em preocupa. Però si tenen una fiscalitat adequada, no hi ha problema. Però sí sabem que si s'acaba reduint el mercat i concentrant, aleshores se generen problemes col·lusius greus. Fins i tot, ja dic, a un país com els Estats Units els estem veient. I aleshores el que hem d'evitar és aquestes possibles col·lusions quan se produeix un control del mercat. Tenim el control del mercat en Espanya? A dia d'avui no. A dia d'avui està molt repartit. Però en les zones tensionades, on hi ha poc habitatge, està començant a produir-se un creixent d'increment del percentatge d'estos fons, perquè com hi ha menys habitatge és més fàcil arribar a quotes en el que pots tindre un control de mercat. Doncs sí que crec que per a aquestes zones probablement es podria valorar per esta cambra, que és la que té la competència, d'establir que excepcionalment les comunitats autònomes poden, en les zones tensionades, establir aquesta prohibició de persones jurídiques juntament amb l'habilitació estatal, que sense ella no es pot fer perquè ho diu la jurisprudència constitucional. I una última idea, telegràfica. Tot això, si us fixeu, té a veure amb el compliment estricte d'un mandat constitucional.
Perquè la Constitució diu que el dret a la propietat és un dret que és indissociable i va definit de forma conjunta en la seva pròpia definició jurídica i garantia jurídica a la seva funció social. Això és una cosa que ha dit reiteradament el Tribunal Constitucional, que ha dit reiteradament el Constitucionalisme Europeu i que ha dit reiteradament el Tribunal Europeu de Drets Humans. De manera que no hem de tindre cap por a establir restriccions, limitacions respecte de les propietats privades que servisquen als interessos socials. La clau és que efectivament els estiguen servint. La clau és saber que fent aquestes limitacions obtindrem aquestes millores socials per a la població que faran que les persones més vulnerables, que faran que la societat en general puga fer un millor ús d'aquests béns que, encara que ser de titularitat privada, han d'estar al servei, perquè ho diu la Constitució espanyola, del benestar general de totes i tots. Agraïm-vos de nou a totes i tots la vostra atenció i haver-me demanat que vinga a donar-vos aquestes idees resta a la vostra disposició per qualsevol qüestió, pregunta o comentari. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Vox. A continuación van a intervenir los grupos parlamentarios por tiempo de 5 minutos y agradecemos toda su intervención. A continuación tiene la palabra por el Grupo Parlamentario Vasco la señora Vaquero. Mila esker, egunon eta ongi etorria. Vox jaunari eta mi esker zure interbentzioagatik. Muchas gracias por su intervención. Voy a hablar en castellano. O sea que, yo estoy haciendo la misma pregunta o prácticamente la misma pregunta a todas las personas que están asistiendo a las comparecencias, a todas las personas expertas que están asistiendo a estas comparecencias. Usted ha dicho que para medio y corto plazo, evidentemente, aparte de algunas modificaciones legislativas, lo que hay que hacer es invertir en vivienda, que es la gran falta que tenemos, que cuando haya más vivienda, pues evidentemente los precios se podrán contener y se podrán acceder con mayor facilidad a la vivienda aquellas personas con mayor necesidad, aquellos colectivos más vulnerables que están incidiendo más de un compareciente, que son las personas jóvenes, las personas migrantes, que se quedan fuera de todas las posibilidades de alquiler. Bien, eso a medio y largo plazo. A corto plazo, ¿qué hacemos? ¿Cómo solucionamos el problema de, y no lo decimos solamente nosotros, de la inseguridad jurídica a la que se sienten temerosos las personas que tienen viviendas? No hablo de grandes tenedores que tienen 1, 2, 3 viviendas y que las están retirando del mercado porque creen que con la nueva legislación, pues está generando una inseguridad jurídica y tienen miedo a que no puedan cobrar el alquiler, y al no poder cobrar el alquiler, pues esto sea un largo proceso para poder recuperar la vivienda. Antes se ha hablado aquí también de que las personas, para la contención de precios, ¿no? Cuando una persona es propietaria y tiene una vivienda en alquiler y el arrendador le paga, normalmente las subidas, no lo digo yo, lo dice la OCU, yo no tengo ninguna vivienda en alquiler, por lo tanto no es mi experiencia, son las encuestas que ha realizado, los estudios que tiene la OCU. Normalmente esa persona lo que quiere es que le paguen, esos propietarios quieren que le paguen, y no se suelen subir los precios de la vivienda mucho más allá del IPC, incluso algunos los contienen, porque lo que quieren es que se les pague y no tener problemas con su vivienda. Por lo tanto, ¿qué medidas podríamos tomar? ¿O usted detecta que se pueda tomar alguna medida para crear mayor seguridad jurídica? Porque en estos momentos las administraciones públicas no tenemos vivienda suficiente. Yo provengo de una comunidad autónoma en la que sí se ha invertido, pero tampoco tenemos vivienda pública suficiente para cubrir esa necesidad. Y, por lo tanto, ¿qué medidas se deberían tomar desde el ámbito estatal para generar mayor seguridad en este ámbito? Muchas gracias. Muchas gracias, señora Vaquero. Por el grupo Bildu tiene la palabra el señor Matute. Sí, muchas gracias, señora presidenta. En primer lugar, agradecer las explicaciones o las aportaciones que ha venido realizando. Yo estoy bastante de acuerdo con muchas de las cuestiones que ha planteado. Me voy a centrar solo en 2 elementos y a modo de pregunta o posibilidad de que nos dé alguna línea de profundización en las mismas. Hablaba de los pisos turísticos, que es uno de los elementos que últimamente está más en boca de todo el mundo, y de las posibilidades
que las comunidades autónomas tenían, en tanto que había una rentabilidad económica detrás de la misma, o una actividad económica detrás de la misma, para regularlo más allá de lo que pudiera establecer como tope o límite la propia Ley de Arrendamientos Urbanos. En la medida que tiene un uso terciario, no cree que podría aplicarse con absoluta naturalidad allá donde exista una ley de turismo que es aplicable para hoteles, para hostales, para cualquier tipo de actividad económica en el uso terciario para estos locales, no solo reducida al tipo impositivo, sino también a otro tipo de realidades o de legislación básica que tienen que cumplir ese tipo de establecimientos, dado que estamos hablando de una realidad análoga. Y el otro elemento que tiene que ver es el que señalaba con respecto a los pisos o a las viviendas en alquiler. Como ya se ha señalado, es verdad que construir más vivienda pública, ya sea en alquiler o de alquiler público o de carácter de vivienda social, es una tarea que, aun poniéndonos ahora, no resolvería el problema hasta dentro de 2 años, 2 años y medio, más o menos en función de los tiempos de construcción, licencias, etcétera, que tiene que ver con ello. Pero, sin embargo, sí hay una realidad. Por citar una, Baracaldo, 100.000 habitantes, 8.000 demandantes de viviendas, 10 viviendas en alquiler, más de 4.500 viviendas vacías. Datos oficiales, recientemente publicados esta misma semana. Quizás la línea de intervención pública no tiene que ir, por ejemplo, por remover, no solo a través de un canon del IBI del 150 o el que se quiera poner a la vivienda vacía, sino con medidas más proactivas. Por ejemplo, la Ley Vasca de Vivienda del 2015, creo recordar, que establecía la posibilidad de expropiación de las viviendas vacías, voluntaria, premeditadamente vacías, diría, por parte de grandes empresas, es decir, ya sea fondos buitre, ya sean los fondos de inversión de los propios bancos que se quedaron con ellas. Esa podría ser una medida, pero en cualquier caso, ya termino. La otra medida no podría tener que ver con remover toda esa vivienda vacía hacia una cooptación por parte del poder público, es decir, la adquisición por parte del poder público con fondos públicos de esas viviendas para ponerlas dentro de una lógica de parque de viviendas. Quizás ahí había otra solución, porque es verdad que ya hay medidas que tienen que ver con el papel de intermediario o gestor de la propia administración pública. El Gobierno vasco, desde el 2004, ya tiene un programa de viviendas, a través del Gobierno tripartito que entonces existía, se llevó a cabo para captar viviendas vacías y ponerlas en alquiler con la garantía, con el elemento de garantía y depositario de la propia administración pública para la búsqueda de la persona que viva y también para garantizar el pago del alquiler, que evidentemente está por debajo del precio del mercado. Y me parece justo que así sea. Quizás esa también pudiera ser una buena posibilidad. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Matute. Por el Grupo Republicano tiene la palabra la señora Extremos. Bé, bon dia. Moltes gràcies, senyor Boix. Primer de tot, li volia traslladar la salutació de la meva companya Pilar Vallugera, que volia saludar-lo personalment. Li coincideix la sessió en Comissió d'Investigació Operació Catalunya i per això estic jo substituint-la amb ell, però li trasllado la salutació. En tot cas, també faré una mica una reflexió similar a la que he fet a la compareixença anterior, perquè entenc que estem parlant en general d'aquest problema d'habitatge que ens trobem com a emergència, que abans comentava que ja no és només per un sector de població que realment està en una situació d'absoluta emergència, sinó que ja és un problema que afecta a persones amb feines, amb rendes suficientment dignes, però que tot i així l'habitatge se'ls endú una part proporcional altíssima i per tant no poden independitzar-se. Com comentava abans, jo soc de l'Escala, d'un municipi de la Costa Brava, per tant un municipi absolutament turístic, que té un problema greu, sobretot perquè molts d'aquests pisos o cases acaben sent segones residències, pisos turístics, que comentava també vostè a la seva intervenció, i això acaba expulsant les persones del municipi cap a altres llocs que també es van convertint cada vegada més en llocs turístics, perquè com que l'Escala està impossible, doncs els pobles d'Albons comencen a estar impossibles i cada vegada es va allunyant més la població pròpia del municipi del seu propi municipi i acabem convertint els cascos antics, sobretot, d'aquests municipis en parcs temàtics. Jo sempre dic que el casc antic de l'Escala està en risc de convertir-se en la Port Aventura de l'Alt Empordà. I això és molt greu perquè desposseeix els municipis de personalitat
i de la seva idiosincràsia pròpia. La compareixença d'abans he fet aquesta mateixa reflexió i el compareixent em comentava que la regulació dels pisos turístics no garanteix que vagin al lloguer tot l'any, cosa en la qual estic en evident desacord i voldria saber quina és la seva posició al respecte i com rebatria aquesta premissa que tenen alguns partits. El tema de l'IVA de l'habitatge turístic em sembla que clama al cel, no? És a dir, tenim un 21% en l'IVA veterinari i en canvi no tenim un 21% en l'IVA dels pisos turístics. És molt estrany, no? Quan una cosa realment té a veure amb les cures i amb les cures d'animals de companyia que han passat a ser recentment membres de la família i en canvi els apliquem un IVA de producte de luxe i anar-nos a passar una setmana a l'Alt Empordà, que evidentment és un luxe, no té un IVA de producte de luxe. També comentava abans que dues de les coses que podrien anar bé en aquest sentit seria tenir taxes finalistes, és a dir, que es recaptessin uns impostos que fossin finalistes per la promoció d'habitatge públic, habitatge assequible, no d'emergència, com deia, sinó ja habitatge assequible, que pogués anar a diferents col·lectius que ho necessitin, i la posada al servei de la ciutadania als pisos de la Sareb, que han estat rescatats amb fons públics i que en canvi aquests fons públics no estan a disposició de la ciutadania. Com veuria vostè aquestes dues qüestions? I llavors també ha fet una pinzellada en tema autonòmic, en finançament en tema autonòmic, i també volia posar sobre la taula una altra qüestió que fa dies que em ronda pel cap, que és, per exemple, en el cas de Catalunya tenim la taxa turística que està dedicada finalistament a la promoció del turisme. I potser aquí caldria fer un replantejament de si el turisme no el tenim suficientment promocionat, sobretot en algunes zones, i aquesta taxa la podríem reconvertir en una taxa finalista que fos perquè els propis ajuntaments, que són els que coneixen la realitat dels municipis i per tant a qui li fa falta l'habitatge, fessin polítiques d'habitatge públic i no de més promoció del turisme que acaba generant més pisos turístics, més gentrificació i tota aquesta qüestió. I a més, en qüestió de taxa turística també hi ha una altra qüestió, que és que Barcelona té aquesta singularitat en la qual pot municipalment dir, doncs ara la pugem una mica, i en canvi la resta de municipis turístics del país no ho poden fer, i si això també creu que podria ser una bona regulació a nivell d'impostos finalistes autonòmics, en aquest cas de Catalunya, que és el país que jo represento. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias. A continuación interviene por el Grupo Plurinacional Sumar el señor Ibáñez. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies per la compareixença i, evidentment, les primeres paraules de solidaritat per al poble valencià en moments molt complicats, on, sens dubte, la recuperació i la reconstrucció i la rehabilitació d'habitatge serà una de les prioritats del conjunt de les administracions públiques. Compartís plenament amb vostè la mirada competencial del dret a l'habitatge i de la importància tant de les comunitats com del món municipal en garantir aquest dret constitucional, però també la importància de que el legislador estatal pugui desenvolupar una legislació bàsica i que permeta després a les altres administracions desenvolupar-la, o fins i tot en allò on tenim competències com pugui ser el tema, per exemple, del lloguer indefinit o de la regulació per a prohibir determinades compres d'habitatge. Per això jo li faria unes preguntes molt concretes. La primera és si creu vostè que és constitucional o no i que funcionaria per a donar major seguretat i garantia a les famílies que els lloguers pogueren ser indefinits, com a Alemanya o als Països Baixos. Després, la importància a nivell estatal de la fiscalitat. Dibuixava vostè que no s'entén que no hi hagi com a mínim un 21% d'IVA als apartaments turístics, però també com la fiscalitat podria ser un mecanisme per a, com a mínim, desincentivar, si no castigar, l'ús especulatiu i acaparador de l'habitatge quan tenim famílies sense casa i cases sense família. Després també m'agradaria saber de quina manera podríem avançar en el tema del control de preus. La legislació valenciana ja deixava camí cap a on havíem d'anar, deixava forats la legislació estatal
estatal, per exemple, en el tema del lloguer d'habitacions o el lloguer de temporada, i crec que és important incloure-les, però sens dubte una d'elles, de les qüestions que vostè plantejava en la seva intervenció, és diferenciar les persones físiques de les persones jurídiques. Crec que, efectivament, tot i que no és comparable en altres realitats, comença a haver un problema d'acaparació i acumulació excessiva en unes poques mans d'habitatge en algunes zones tensionades i, per tant, sí seria compatible en el dret europeu i en la Constitució el prohibir la compra per part d'empreses, de persones jurídiques, habitatge en zones tensionades. Estem parlant que del 2008 al 2023 més de la meitat de les habitatges s'han comprat per empreses multipropietàries de més de 8 propietats, mentre és impossible emancipar-se o hi ha famílies que no poden arribar a final de mes. I, per tant, conèixer des del seu punt de vista expert si encaixaria en la normativa europea i, per tant, només és una qüestió de voluntat d'aquesta comissió i d'aquest Parlament el poder decidir si estem amb el dret a l'habitatge o garantir el dret a l'especulació, i això ja no li tocarà als experts sinó a nosaltres, tant en el dibuix del Pla Estatal d'Habitatge següent com en les modificacions legislatives que de bon tros haurem de fer, tenint en compte que ja no val escudar-se les qüestions merament competencials, ja que aquestes sí serien competència de l'Estat i, per tant, no hi hauria excusa i la gent hauria de dir, bueno, sí es posible, pero no quiero porque soy amigo de los rentistas. Gracias, señor Ibáñez. Por el Grupo Parlamentario Vox tiene la palabra el señor Hernández. Sí, muchas gracias, presidenta. Gracias al señor Boix-Palop por su comparecencia y por su intervención. Muy rápido, una serie de preguntas, de cosas en las que me gustaría que pudiera matizar o detallar cuestiones que han aparecido en su primera intervención. Me parecía entender la existencia de varias sentencias de justicia europea sobre que avalaban casos de limitación de compra por parte de no residentes o de extranjeros o de priorización del residente, y me gustaría poder conocer esto con más detalle porque me resulta de lo más interesante. En segundo lugar, las medidas anticoncentración. Si tiene datos de cómo ha ido esto en otros lugares donde se haya podido aplicar, porque a los oídos suena muy bien. Es cierto que otras medidas que también suenan bien a los oídos, los resultados suenan muy mal al paladar, entonces quería saber si en este caso tenemos medidas anticoncentración que además de sonar bien la lírica, suene bien para el acceso a la vivienda. 3. La línea lo ha planteado antes la portavoz del Grupo Vasco. ¿Cómo combinar seguridad jurídica con el deseo, que creo que late en cualquier familia, de estabilidad residencial y de tener un alquiler de larga duración, sin que, pues como por ejemplo sucedió en momentos que usted ha mencionado con prórrogas forzosas y demás, no derive en un abandono del cuidado, del mantenimiento de la propiedad por parte del propietario si no tiene un interés en obtener más rentabilidad? Es así, no puede conseguirla. El incremento de el IVA para los pisos turísticos. De nuevo, otra cuestión que puede ser de interés si el objetivo es conseguir que se reduzca la oferta de pisos turísticos, que creo que es el objetivo. Justamente, es pura casualidad, anoche estuve leyendo un paper sobre esto en Noruega. 22% le habían impuesto a las rentas de Airbnb y no consiguió, evidentemente, aumentar la recaudación, pero no reducir la oferta, y por tanto tampoco hubo ese trasvase de vuelta del Airbnb al alquiler convencional para las familias. Entonces, también aquí si tenemos algún caso de éxito de este tipo de medidas que no sean simplemente la recaudación, y en caso de que sea la recaudación, si podemos pensar que el objetivo no es la recaudación, sino qué es lo que se hace con lo que se recauda, que es fácil decir vamos a subir impuestos, pero si solamente es un incremento de ingresos y no una mejora de servicios, vamos a ver aquí si ese dinero se puede destinar a todo aquello que de alguna forma podemos considerar que se ve afectado por la presencia de la turistificación, ¿no? Si vamos a defender el comercio local, si vamos a invertir en vivienda social, si vamos a promocionar actividades económicas no relacionadas con el turismo, pero es decir, si todo lo que se va a recaudar tenemos claro hacia dónde tenemos que moverlo, porque si no, creo que puede ser un poco
un poco frustrante las expectativas que se generen en torno a una medida y el hecho de que luego esto no se concrete en algo sustancial para la vida de la gente. Y sin más, otra vez reiterarle el agradecimiento y quedamos a la espera de escuchar sus respuestas. Muchas gracias. A continuación interviene por el Grupo Parlamentario Socialista la señora Romero. Sí, muchas gracias, señora presidenta. Gracias al compareciente. En primer lugar, le quiero dar las gracias por el rigor a la hora de realizar la comparecencia respecto al análisis de lo que podía aportar en la Ley de Vivienda, en aquello que es competencia del Estado y, por tanto, puede favorecer a través de la Ley de Vivienda, y aquello que pueden hacer las realmente competentes por proximidad y por regulación constitucional y autonómica, que son las comunidades autónomas. Digo porque siempre la Academia viene a traer rigor para no confundir una cuestión con otra y no hacer un problema de una administración aquellas cuestiones en las que no solo no tiene competencia, sino muchas veces no tiene el conocimiento detallado del sitio donde va a hacer la política de vivienda. O sea, existe muchas más políticas, además de Puerto Llano, La Escala o las propias ciudades y pueblos de Euskadi. Por eso, precisamente, hay una competencia tanto en los ayuntamientos como, fundamentalmente, en las comunidades autónomas para hacer frente a las mismas. Es que, digo porque, finalmente, aquí estamos aterrizando un debate sobre si es legal o no, segura o no, la Ley de Vivienda, cuando, habiéndose pronunciado ya el Tribunal Constitucional, sobre todo sobre la capacidad del Estado en el 142 y sobre el artículo 18 en zona extensionada, creo que deberíamos de estar como poderes públicos menos preocupados por la seguridad jurídica que está siendo avalada por el Constitucional y preocuparnos más por lo que es la necesidad social de nuestras ciudadanas y ciudadanos, tanto en Euskadi como en Cataluña, como en Puerto Llano, que no deja de salir Puerto Llano y existe, supongo, mucho más España que el sitio de Castilla-La Mancha, que es maravilloso, que es Puerto Llano. Insisto, me parece que ha sido un aterrizaje sobre cuáles son las políticas que puede el Gobierno de España a través de la Ley de Vivienda para poder articular la transmisión de fondos, y supongo que ha enumerado también una serie de actuaciones y que le han preguntado sobre ella en torno a la LAU, a la Ley del Suelo, porque también la vivienda es un tema de la Ley del Suelo, y el poder coadyuvar con una cogobernanza multinivel, que es la que se ha hecho en algunas comunidades autónomas. Antes lo refería el señor Matute, como es Euskadi, a través de la colaboración no solo de ayuntamientos, sino en el ejercicio competencial por parte de la comunidad autónoma, donde, ya ha dicho él, desde cuando apoyamos a sociedades públicas para sacar vivienda vacía con seguridad jurídica al mercado de pequeños propietarios que quieren cobrar la renta, y donde además ahora el consejero socialista de Vivienda ha promovido el ampliar todas la inversión en otras medidas adicionales a estas sociedades públicas para, efectivamente, a pesar de haber actuado a nivel competencial, hacer frente a cuáles son otras medidas que podemos tomar relacionadas con las viviendas que están en poder de pequeños propietarios, más allá de asustarlos a propietarios y propietarias sobre lo que es la regulación para garantizar la función social de la vivienda. En ese sentido, sí me parece necesario. O sea, el Estado, la vivienda es un problema, yo creo, de emergencia social, pero además es un problema del Estado, y el Estado no es solo el Gobierno de España, sino que profundamente está también compuesto por las autonomías y ayuntamientos. En ese sentido, sí me gustaría aterrizar una serie de medidas, saber su opinión sobre aquellas que son las administraciones competentes, las autonómicas, con respecto a una serie de medidas para hacer frente a esa ampliación del parque de vivienda, especialmente en alquiler. He hablado antes de incrementar las políticas dentro de las sociedades públicas que sacan vivienda en alquiler, y le quería preguntar en concreto sobre otras, como algunas políticas que son innovadoras, que no es tanto en el número, pero sí en la posibilidad
que son las políticas relativas a los alojamientos temporales de vivienda colaborativa, las intergeneracionales, los alojamientos dotacionales o las cooperativas de cesión de uso del suelo, que incluso se han reunido con muchos de estos grupos parlamentarios que hoy le escuchan, ¿no? Eso sí me gustaría saber. Y luego, con respecto a los ayuntamientos, el consejero socialista de Vivienda del País Vasco promovía el otro día la posibilidad de realizar convenios con los ayuntamientos para sacar al mercado los bajos en zonas comerciales en desuso a través de convenios con esos ayuntamientos. Me parece que es una medida que puede favorecer esa salida de vivienda, especialmente en las zonas urbanas, y las zonas urbanas son muy diferentes a Puerto Llano, a La Escala o cualquiera de los municipios donde vivamos todos los diputados y diputadas, que seguro que todos tienen una problemática que se asume por su autonomía y su ayuntamiento de una manera diferenciada, como debe ser según la Constitución, además. Muchas gracias, señora Romero. A continuación, por el Grupo Parlamentario Popular, interviene el señor Cortés. Buenos días. Muy rápidamente, vamos mal de tiempo. Muchas gracias por su comparecencia. Yo soy malagueño, vivo en Málaga capital, y le voy a hacer la primera pregunta muy directa. ¿Usted cree realmente que con lo que usted ha propuesto vamos a solucionar el problema de la vivienda en ciudades como la mía o como la de Valencia? Seamos honestos. ¿Cree que lo vamos a conseguir? Usted me hablaba de que la subida del tope de los precios, de acuerdo con el concepto de oferta y demanda, pues no es posible en zonas tensionadas porque no hay posibilidad de nuevas viviendas. Pero claro, yo le hago la misma pregunta. ¿No cree usted que si lo que hacemos es topar los precios, lo que estamos haciendo es eliminando aún más esa exigua oferta de vivienda y, como decía una compañera, estamos expulsando de esa zona a los ciudadanos para convertirlos en parques temáticos? ¿Qué es lo que está pasando? Dejo ahí la pregunta porque es una realidad que se está produciendo en todo este tipo de medidas que la legislación está poniendo. Sí estoy de acuerdo, que en parte lo que ha dicho no, pero sí estoy de acuerdo en una cosa, que la ley de vivienda que se ha hecho es totalmente insuficiente. Fue acelerada, precipitada y falta de consenso. ¿Consecuencia de toda esa forma de legislar? Pues que estamos aquí sentados analizando lo que debimos haber hecho y no se hizo, y usted viene, por ejemplo, a darnos propuestas que deberían haberse incluido o no en la ley de vivienda. Pero como legislamos, después de legislar nos damos cuenta que la ley que tiene menos de un año no sirve y hay que hacer otra ley, y al ritmo que vamos quizás dentro de un año volveremos a corregir la ley que hemos hecho, que no deberíamos haber hecho, porque hay que pausar y decidir las cosas de acuerdo con lo que está pasando. Luego, se le ha olvidado todo lo que tiene que ver con la ocupación o con el impago. Entiendo que ahí la legislación básica general debería decir algo, porque si solo vamos a hablar de precios y no hablamos precisamente de la necesidad de tranquilidad, vamos a llamarlo así, por no decir la palabra inseguridad jurídica, de tranquilidad de un posible arrendador, al final, ¿qué sucede? Pues que hay miedo. Hay miedo. Al haber casos de ocupación y casos de impago que todos conocemos, aunque diga el Partido Socialista que es un bulo, la realidad es que en la sociedad hay miedo al impago y miedo a la ocupación. Son realidades, no podemos obviarlas, por lo tanto, tenemos que abordarlo de alguna manera. Luego hablaba de competencias. Yo le pediría que intentara hacer un ejercicio de qué deberíamos transferir a los ayuntamientos como competencias. Yo he sido concejal muchos años y siempre hemos pedido más competencia en materia de vivienda. Son precisamente los ayuntamientos que mejor conocen cuál es su realidad, saben qué medidas pueden aplicar y nos encontramos múltiples trabas legislativas a todas las escalas. Y ahí de nuevo le hago otra pregunta. No he hablado nada tampoco del suelo, de la liberación del suelo, de la agilización de los procedimientos para que el suelo esté disponible. No hemos hablado nada de cómo agilizar la construcción de vivienda. Y ha hablado usted de más vivienda pública, pero tampoco ha entrado, me gustaría que entrara en qué tipología de vivienda pública pudiera haber, porque yo sepa, estamos en la vivienda de protección oficial y la vivienda libre, pero existe un rango de ciudadanos muy amplio que no tienen derecho a una vivienda social, que tampoco pueden permitirse una vivienda libre. Ahí tampoco hemos dicho nada. Creo que esa figura intermedia o incluso hacer más tipología podría ser algo que debemos trabajar. No ha comentado nada, entiendo que se le habrá pasado por temas de tiempo. Y básicamente lo que quería decir, porque tampoco quiero extenderme mucho más. Gracias. Muchas gracias, señor Cortés. Pues, señor Boix-Palop, tiene usted la palabra para intentar contestar a todos los portavoces. Sí. ¿Cuánto tiempo tengo? 15 minutos. 15 minutos. Vale. Bueno, moltíssimes gràcies a totes i tots per els comentaris i les preguntes.
Vaig a tractar de ser súper rápido y súper sintético. Señora Vaquero, me preguntaba usted por la diferencia entre las soluciones a corto plazo y a medio y largo plazo. Justamente un poco lo que he intentado explicar es que creo que a corto plazo está muy bien el tener medidas como las de la Ley de Vivienda Básica Estatal, que permite por fin a las comunidades autónomas, si lo consideran oportuno y necesario, adoptar estas medidas de control de precios, porque a corto plazo pueden ayudar a solucionar el problema, ¿vale? Pero que a medio y largo plazo es evidente que es insuficiente y por eso creo que ahí hay que hacer muchísimas cosas a nivel estatal y autonómico. Luego comentaremos a nivel autonómico qué cosas se podrían hacer. Porque hay que incrementar el parque de vivienda, ¿vale? Por eso he dado ideas sobre cómo incrementarlo desde la perspectiva estatal. Me preguntaba por la seguridad jurídica y yo sí que creo que, bueno, y por eso a medio y largo plazo es por lo que yo creo que eso, que hay que pedir al Estado que meta dinero, ¿no? Reitero la idea, luego lo desarrollo un poco más aprovechando, creo que era la señora Romero la que decía. Y luego preguntaba por las soluciones y seguridad jurídica para los propietarios, que es algo que ha salido después también en otras intervenciones. La seguridad jurídica a día de hoy en España está bastante bien garantizada, como es normal, porque tenemos un ordenamiento jurídico testado y más o menos homologable en materia civil al de nuestros países europeos. Tenemos unas tasas de ocupación de viviendas de personas que ponen sus viviendas en alquiler, están los datos, muy bajas en el entorno comparado europeo. Aún así, evidentemente, hay casos en los que se producen. Tenemos casos de impagos, ¿no? En ocasiones que se resuelven de forma lenta porque tenemos un sistema judicial lento. Y esto es evidente que supone un problema para los propietarios. Se acaban resolviendo, pero tarde, ¿vale? Tenemos un sistema de posibles daños después de estas situaciones en que los propietarios, pues a veces los tienen que soportar si no es solvente la persona a la que le habían alquilado. Se producen estos casos. En España y en el resto de países europeos no hay un ordenamiento jurídico capaz de conciliar a la vez un sistema de alquiler que sea rápido, flexible, que sea eficiente económicamente, porque la actividad económica requiere de una cierta flexibilidad en el ordenamiento jurídico y que no sea una cosa monstruosa burocráticamente, porque entonces no habría alquiler. Entonces, estas cosas se producen. ¿El sistema jurídico español es garantista en este sentido? Es homologable al europeo, intentando buscar un equilibrio entre garantías que también han de ser garantías para las personas que han alquilado la vivienda, ¿vale? Y es lógico que esas personas tengan un derecho a un proceso judicial y a un proceso con todas las garantías. ¿Cuál es la solución si de verdad pensamos que aquí hay un problema y es una prioridad legislativa? Un sistema de seguro público. Si de verdad creemos que hay un problema en esto, lo que hay que hacer es un sistema de seguro público. Incrementaría levemente el precio de todos los alquileres y a cambio tendríamos un sistema de seguro público. He de decir que esto es costoso para el Estado, tiene unos costes, sobre todo si no quieres que lo paguen solo los arrendadores. Hay algunos países que lo han experimentado. Suele funcionar con dificultades a gran escala porque es burocráticamente complejo. Hubo una pequeña experiencia en España, no sé si se acordarán, en la época de la legislatura Rodríguez Zapatero, donde se intentó un sistema de una agencia pública de alquiler que si alquilabas por medio de esa agencia pública sí que tenías ese seguro público. Esa sería la solución, porque el resto de soluciones jurídicas o las tenemos ya, cuando dicen no, que se pueda, frente a una ocupación repentina, expulsar inmediatamente al propietario. Con intervención judicial se puede. O cuando se dice no, frente a unos impagos que se pueda desahuciar. Se puede. Lo que pasa es que es un procedimiento judicial con todas las garantías. Entonces, salvo decir una cosa que es como no decir nada, hay que meter más dinero en el sistema judicial para que esto sea más rápido, la otra solución, la única factible es esta, porque el resto del ordenamiento jurídico español en este sentido es satisfactorio. Y no encontramos en nuestro entorno comparado cosas distintas que esté haciendo ningún país. Y si no las encontramos es que no las hay, ¿vale? Y por último, totalmente de acuerdo con usted en que el pequeño propietario, por supuesto que lo que quiere es que le paguen. Y por supuesto que lo que quiere es, si tiene un buen inquilino, seguir y le ayuda. Precisamente por eso, probablemente no estaría mal tener una diferenciación que en ciertos casos y donde detectamos tensión, se tuviera más facilidades este pequeño propietario que es el que alquila que a lo mejor las grandes empresas que se dedican a esto. Señor Matute, me pregunta por cuestiones que yo he intentado no entrar en ellas y las voy a tratar muy brevemente, porque sí que estas sí que creo que son cuestiones esencialmente autonómicas
Y entonces, no sé si soy de mucha utilidad en esta Cámara diciendo estas cuestiones, pero sí, por supuesto, estoy totalmente de acuerdo con usted. A los pisos turísticos se les puede aplicar la ley de turismo autonómica. Es totalmente razonable, coherente y sensato que sea una de las modalidades de tipos de alojamientos turísticos y de modalidades turísticas que estén reguladas en la normativa autonómica en materia de turismo. Hay muchas comunidades autónomas, de hecho, que lo hacen así ya, y me parece lo razonable. Y respecto de las soluciones que una comunidad autónoma puede utilizar en uso de su ley de vivienda, pues por supuesto que la expropiación yo la veo evidente. Es decir, si tienes un problema de vivienda y tienes viviendas vacías, por supuesto que hay justo título jurídico y constitucional para expropiar, que es el que no se está haciendo uso de la vivienda de acuerdo con lo que es su función social. Eso da justificación jurídica y constitucional para expropiar, simplemente hay que pagarlo. Estamos hablando de un tema de recursos y de voluntad política, pero todas las legislaciones autonómicas permiten hacer esto. Las nuevas legislaciones autonómicas lo que establecieron fueron algunos supuestos adicionales de posible expropiación o expropiación de uso, que eran muy interesantes, por ejemplo, en los casos de personas jurídicas que comentaba usted, y la jurisprudencia del Tribunal Constitucional, a la que he hecho referencia antes, de 2015-2018, fue titubeante. Primero le pareció todo muy mal, porque como a nivel estatal no se había previsto, no le gustaba, y luego poco a poco fue aceptándolo. Por ejemplo, el mismo año, 2018, hay una sentencia del Tribunal Constitucional que a la ley navarra le deja hacerlo y a la ley valenciana no. Pero vamos, son cuestiones autonómicas y yo creo que a día de hoy no hay ninguna duda que se podrían hacer. Y luego, otras cosas que han introducido muchas legislaciones autonómicas y que yo creo que para esto son muy útiles, es generalizar el derecho de tanteo y retracto en materia de vivienda a la administración autonómica respecto de cualquier transmisión hipotecaria, inmobiliaria. No cuesta nada. Es que no cuesta nada. Es simplemente decir, cualquier transmisión inmobiliaria se tiene que notificar y la Administración en 10 días, en 15 días, decide si hace uso del derecho. No perjudica a nadie, te pagan exactamente lo mismo, simplemente si la Administración tiene detectada una necesidad de vivienda pública en esa zona, pues tiene ningún coste jurídico, ¿no? Y ningún coste para los propietarios, con lo cual esto yo lo metería. Y como se preocupaba usted, tiene toda la razón por esencialmente las afecciones respecto a las personas vulnerables, todo esto son cuestiones autonómicas. Pero sí que hay una cosa que en materia de ley estatal creo que para proteger mejor a las personas vulnerables se podría hacer. Hay legislaciones autonómicas que ya introdujeron las infracciones y sanciones en casos de que se demostrara discriminación o se demostrara que no se trata igual a una persona por cualquier condición, incluida la condición socioeconómica. En la ley estatal de vivienda se han incluido estas cuestiones, pero con muy poca sanción. Yo incrementaría las sanciones y, sobre todo, creo que hay un pequeño agujero en la ley y es que estas infracciones y sanciones están pensando en los propietarios de vivienda, pero no en los intermediarios. Y ojo que tenemos un mercado inmobiliario donde los intermediarios son cada vez más poderosos y están muy concentrados. Por ejemplo, los portales de búsqueda de viviendas. Y estos intermediarios tienen capacidad de discriminar y hay casos comparados en derecho europeo donde las administraciones públicas han indagado y han descubierto ciertas discriminaciones. Esto creo que la ley estaría bien que diera una habilitación o un mandato expreso a las autoridades para controlar posibles discriminaciones en este caso y sancionar. Y también, por cierto, para controlar posibles problemas de concentración que se están produciendo en este mercado, ¿no? Otros países ya lo están haciendo. Y aquí la CNMC, que le preocupan muchos efectos de algunas legislaciones autonómicas, podría hacer esto. Señora Extremos, moltíssimes gràcies. Respecte a l'emergència habitacional i la marginalització del personal vulnerable, de nou, un poc, com li ha comentat el senyor Matute, pense sincerament que això, ahir estem parlant de qüestions que són estrictament de legislació autonòmica, però tenim aquestes possibilitats que hem comentat. Té tota la raó respecte a les reflexions que feia sobre el lloguer turístic. A mi me pareix que les normes autonòmiques, però han de fer-ho les normes autonòmiques i també, potser, algunes ordenances locals, haurien de diferenciar molt bé entre el lloguer turístic en el que l'habitatge queda en no només propietat, sinó possessió del seu propietari, que l'utilitza la major part de l'any, i només el lloga una part de l'any, que això genera molts pocs problemes. Per què? Perquè no t'està llevant un habitatge residencial. La família viu ahí, però mira, si quan estàs en les festes de la teua localitat i ahí hi ha molt de turista que vol anar, tu el pots llogar, o a l'estiu el pots llogar, si és durant una temporada de l'any, però la resta de l'any està ocupat per tu, eixe hauria d'estar superfacilitat i superprivilegiat, perquè eixe no genera cap problema. És més, el que fa és una utilització més eficient i més rendible i socialment beneficiosa, probablement a molts nivells, d'eixe habitatge, que passa a ser utilitzat més dies d'una forma més eficient i sense llevar un habitatge. De manera que totalment d'acord. I en matèria de les taxes, estem d'acord en el tema del 21%, és incomprensible. Jo espero que, com he vist que hi ha cert consens, això canvie ràpidament. I sobre les taxes turístiques i les taxes finalístiques, de nou és un tema de legislació
autonómica. Desde la perspectiva de la legislación estatal, en la legislatura pasada, la anterior, estaba encara el govern de Mariano Rajoy, se va a fer una sèrie d'estudis i anàlisis sobre reformes del finançament local i canviar la llei bàsica per a les reformes del finançament local, i hi havia qui deia, bueno, pues anem a posar també la possibilitat d'una taxa turística a nivell estatal. Moltes comunitats autònomes digueren, bueno, si és flexible per als municipis no passa res, però jo crec que sincerament les comunitats autònomes que estan interessades ho estan fent i jo crec que està bé que estiga en l'àmbit autonòmic, però jo estic com vostè a favor de que aquestes normes autonòmiques permeten als ajuntaments diferenciar i discriminar i canviar, perquè és evident que les problemàtiques de cada ajuntament en aquest tema són molt diferents. I hi ha ajuntaments que necessiten turisme, que volen turisme i que no tenen un problema d'habitatge, i d'altres que en canvi el tenen i molt gran. O sigui que totalment d'acord amb vostè. Senyor Ibáñez, el lloguer indefinit és perfectament constitucional, efectivament. De fet, va haver una sentència del Tribunal Constitucional espanyol als anys 80 que ho va dir així, que va dir que era constitucional. Hi ha 3 vots particulars, però ho va dir així. És una cosa que és habitual a altres països europeus, de manera que és evident que també és compatible amb el dret europeu, de manera que no hi hauria cap problema. I hi ha països, per exemple, Alemanya és el més important, que tenen lloguer indefinit i no passa res, no se moren els propietaris, perquè la clau és que el lloguer indefinit estiga combinat amb mecanismes de control de preus, però de possibilitat excepcional d'estabilitzar aquests preus, i aquests preus s'han quedat clarament per sota de mercat. I també permetre que el propietari en condicions excepcionals, que estan taxades legalment, poder recuperar l'habitatge si és evident que ho necessita i no és un tema fraudulent. Però és una cosa que es pot fer. És legislació estatal bàsica civil. Importància de la fiscalitat per a desincentivar usos especulatius, totalment d'acord. I sobre l'acaparació d'habitatge en zones tensionades, de nou, és totalment compatible establir restriccions diferenciades amb la Constitució espanyola. S'ha fet respecte dels grans propietaris i grans tenedors i el Tribunal Constitucional ha dit que és possible, i el dret europeu no ha trobat tampoc problemes i tenim exemples i no hi ha hagut cap reacció en contra del dret europeu. Ahir hem de simplement tindre clar que el que hem d'establir és una mesura que siga coherent amb la finalitat de la regulació des d'una perspectiva de la utilització del bé i de la propietat privada per als usos que justifiquen la seva funció social. I si ho justifiques bé, l'anàlisi de constitucionalitat i de dret europeu passa. Hi ha una expressió molt bonica que a mi m'agrada molt de la Constitució alemanya, ve de la Constitució de Weimar, però està en l'actual article 14 de la Constitució alemanya, que diu la propietat obliga. Ho diu així, en 2 paraules en alemany, que és Eigentum verpflicht. La propietat obliga. Si tu eres propietari, tens drets, però també tens obligacions. Obligacions que han de ser coherents amb aquest dret de propietat i aquesta funció social, però que per descomptat, que si ho són, se poden establir. Senyor Hernández, la jurisprudencia europea, como le estaba comentando a su compañero, la jurisprudencia europea no es de limitación a no residentes, sino en los Países Bajos lo que han establecido restricciones muy severas de compra a personas jurídicas. Algunas son personas jurídicas transnacionales, pero no solo. Y entonces ahí se ha considerado que no es problemático desde la perspectiva del derecho europeo. Y me comenta usted una cosa que es muy importante, interesante, que son las medidas anticoncentración. Como decía antes, la CNMC en España hasta la fecha no se ha preocupado de controlar las concentraciones en esta materia. Y es verdad que no tenemos a día de hoy grandes concentraciones de propietarios y empresas propietarias de inmuebles, pero sí, por ejemplo, tenemos ya esa concentración en el sector de la intermediación digital, de las plataformas digitales. Pues bueno, haciendo la analogía de lo que son 2 normas europeas, que es una que se llama la DSA, Digital Service Act, y la otra se llama Digital Markets Act, la Ley de Mercados Digitales Europea, digamos que esas normas están pensadas para estos intermediarios digitales, ¿qué obligaciones tienen? ¿Qué obligaciones diferenciadas tienen? Y la DMA dice que los que tienen mucha cuota de mercado, a los que llama gatekeepers, los definen a nivel europeo por cuota de mercado a nivel europeo. Pero su lógica es, si tú tienes mucha cuota de mercado, tienes mucho poder, y como tienes mucho poder de mercado, te tenemos que someter a obligaciones específicas para evitar que esa concentración y ese poder de mercado pueda llevar a distorsiones en el mercado, a maltratos a los consumidores y a que te aproveches de esa posición. Bueno, pues esa misma lógica probablemente la podríamos recoger y empezar a aplicar legislativamente a nuestros intermediarios en caso de que haya concentración, y la CNMC, con independencia de eso, estaría bien que empezara a analizar si hay problemas ya a día de hoy de concentración en esos mercados en España, ¿vale? Recientemente se ha producido una concentración en esos mercados, pero vamos, yo creo que a día de hoy, excepto justamente en la zona de donde yo vengo, donde hay otro portal alternativo que tiene bastante cuota de mercado aún, en el resto de España creo que a día de hoy hay un portal hegemónico, y el otro día comentaba una persona que se dedica a este mercado, me decía, yo pongo en 40 y 50 agregadores la información cuando alguien me pide que ponga un piso en alquiler o en venta. Y recibo mails, y básicamente de cada 30 mails que recibo, 29 vienen de personas que lo han visto en una plataforma concreta. Estamos hablando
hablando de una concentración evidente. Medidas de protección del propietario, ya lo he comentado, creo que es suficiente. Y sobre la reducción de oferta de pisos turísticos, ¿sirven las medidas únicamente impositivas? Pues a veces sí, pero a veces no, si estamos hablando de procesos de gentrificación muy salvajes y muy importantes. ¿Qué hay que hacer en esos casos? Pues a mí me parece prudente intentarlo primero impositivamente, que es menos, por decirlo así, agresivo o violento con el mercado y con los propietarios. Pero si ves que eso no funciona, pues hay que hacer más cosas. Por ejemplo, aplicar, pero esto es una cuestión local y autonómica, el urbanismo. Y puedes establecer restricciones urbanísticas justificadas, esas sentencias que comentaba yo antes, Cali o Appingen-Dine del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, las permite, en los documentos que os he pasado tenéis referencias a esas sentencias. Entonces, puedes establecer restricciones. Por ejemplo, en la ciudad de donde yo vengo se han establecido restricciones en los barrios más gentrificados, que básicamente son porcentajes máximos que se pueden dedicar a viviendas de uso turístico. Y si no se puede resolver de otra manera, hay que incrementar el nivel, por decirlo así, de agresividad jurídica frente al fenómeno. Señora Romero, acabo rápido. Sí. Ley de vivienda y seguridad jurídica de la vivienda, estoy de acuerdo con usted. Yo creo que como ya tenemos una vivienda, hay que tener muy claro qué se puede hacer desde esta perspectiva estatal y qué no se puede hacer. Las competencias autonómicas, efectivamente, son los que tienen que desplegar estas políticas y yo le reitero, usted lo ha comentado, comentaba que le parecía razonable, entonces aprovecho que además ustedes son el partido que está en el gobierno y le digo, metan más dinero, metan mucho dinero. Esto se resuelve metiendo, si me permiten la sesión en valenciano, poalaes de diners públics, ¿vale? Porque es que si no, no vamos a resolver el problema. Que pueden ser expropiando, que pueden ser haciendo tanteos y retractos, tal, pero hay que construir, ¿vale? Sobre las cuestiones autonómicas que comentaba, totalmente de acuerdo. Empresas públicas colaborando con comunidades autónomas, perfecto. La Sareb podría hacer mucho también. Las cooperativas de cesión de suelo, hay que incentivar todo eso, igual que las iniciativas para compartir vivienda generacionalmente. Y por último, señor Cortés, del Partido Popular, ¿se va a resolver el problema de vivienda en una ciudad como Málaga o Valencia con las medidas que yo he dicho? No. Si fuéramos capaces de resolverlo mañana con estas medidas, pues probablemente me sacarían a mí en andas y no sé, pero sí que creo que aportarían mejoras. Y mi idea era tratar de darles ideas a ustedes para que en su actividad legislativa puedan hacer cosas que vayan mejorando. Porque para resolver esto lo que hay que conseguir es muchísima más vivienda. Y esto requiere muchísimos fondos, muchísima voluntad de todas las administraciones públicas a la vez y hacerlo y requiere tiempo. Me preguntaba si topando el precio no agravamos el problema retirando vivienda del mercado. A medio y largo plazo hay estudios que dicen que sí, como he comentado en la primera parte de la comparecencia. Por eso a medio y largo plazo la solución es otra y no esa. Pero a corto plazo, cuando tienes una crisis habitacional, todos los estudios que tenemos es que en todos los países a corto plazo solventan el problema. Y antes de que aparezcan estos problemas, por estos incentivos, tienes unos años para intentar compensarlo por otra vía. Por eso yo no creo que esa solución sea una solución válida si la pretendes tener con carácter estructural y en el tiempo y únicamente ella. Solo es válida para parar el golpe a corto plazo mientras estás haciendo lo otro. Si no haces lo otro, no te hace nada. Sobre la ocupación e impago, le comentaba a su compañera, sinceramente creo que tenemos un ordenamiento jurídico, ya digo, que en términos comparados es perfectamente homologable. Y, de hecho, hay muchas quejas a este respecto, pero no hay ninguna solución concreta de decir, jurídicamente tenemos que cambiar esto. ¿Por qué? Porque no puede haberla. Es aligerar mucho el sistema judicial para que vaya mucho más rápido, que requiere meter, de nuevo, poalaes de diners, o lo que le decía, un sistema de seguro público que se puede hacer, ¿eh? Se puede hacer. Lo que pasa es que, ya digo, hay que tener cuidado con quién lo paga, ¿vale? ¿Qué transferir a los ayuntamientos en materia de vivienda? Yo muchísimas cosas. La ley valenciana, pequeño disclaimer, ayudamos al gobierno valenciano a redactar, unos compañeros de departamento y yo, la ley valenciana de vivienda, entonces estoy afectado por ella. La ley valenciana lo decía, cualquier ayuntamiento que quiera todas las competencias autonómicas de la Generalitat y la correspondiente financiación, más una prima que le daremos si de verdad lo quiere, porque entendemos que se hacen mejor en materia de proximidad, que levante el dedo y allá van. ¿Vale? Me parecería fantástico. Spoiler, ninguno lo pidió. Cosa que entiendo también, no es una crítica, porque es verdad que la Generalitat Valenciana, como muchas otras administraciones autonómicas, tienen un problema de fondos salvaje y de financiación, tienen pocos fondos a este respecto y muchos ayuntamientos decían, es que está muy chulo tener la competencia y si me das todo el dinero que me ibas a dar más un porcentaje adicional, me puede venir hasta bien, pero es que no me da y encima me llevaré la culpa yo, ¿vale? Entonces,
está súper bien hacerlo, pero la enseñanza hay que hacerlo metiendo además dinero, ¿vale? Y por último, y con esto acabo, no he hablado de suelo ni de tipologías. No he hablado de suelo porque esto es competencia de las comunidades autónomas y pensaba que si nos metíamos en esto, donde hay mucha tela que cortar, desviaba el foco respecto de lo que me interesaba, que era intentar darles ideas que pudieran serles útiles para su actividad. Pero por supuesto que la planificación urbanística y por supuesto que la definición urbanística de qué tipo de tipología de vivienda pública o qué tipo de tipología constructiva es necesaria es esencial para resolver este problema. Y aquí pues podríamos tener un debate y estaría súper bien tener aquí a los legisladores autonómicos para decirles lo que tienen que hacer. Mi idea es clara de lo que tienen que hacer. Lo que tienen que hacer es no solo vivienda pública y no solo papel público, sino una planificación urbanística y una utilización del urbanismo y del patrimonio público del suelo para hacer que haya tanto vivienda pública que se pueda ofrecer en un mercado de alquiler que sea competitivo, que sabemos en los países europeos que esto rebaja el precio, porque acaba siendo de un 80% de media en casi todos los países de nuestro entorno respecto de lo que es el alquiler medio fuera del alquiler público, aunque no sea para personas desfavorecidas, y entonces lo que haces es rebajar y destensionar el mercado. Y eso se puede hacer tanto con alquiler como con vivienda. Y, por supuesto, también estableciendo unas tipologías constructivas que tú impones en el planeamiento urbanístico que pueden generar una rebaja de precios y hacer que las viviendas estén construidas pensando en un tipo de población y no en otro, por supuesto, pero lo que pasa es que esto es competencia autonómica. Muchísimas gracias a todos. Disculpen si me he dejado algo. Muchísimas gracias a todos por sus preguntas. Muchísimas gracias, señor Boix. Muchísimas gracias a usted por su disponibilidad, por su exposición y por quererse adaptarse a los tiempos que hoy han sido un poquito precipitados. Muchísimas gracias de verdad por haber venido. Gracias a ustedes. Se levanta la sesión. Los portavoces y la mesa, si se acerca el momento, tenemos una mesa de 2 minutos para ordenar los trabajos de las próximas semanas. Rápida, mientras despedimos al señor Boix.